Donar a conèixer nous i noves creadores de les arts escèniques és un dels objectius de la proposta mataronina Escenari Off, que posarà l'accent en una programació feminista amb veus LGTBI i de format del respecte a la diversitat. Una proposta que s'allargarà fins a l'abril al bar del Cafè Nou i que avui ens ve a presentar la regidora d'Igualtat i també de Cultura de l'Ajuntament de Mataró, Heidi Pérez. Com estàs? Benvinguda. Moltes gràcies. Doncs molt bé. Encantada de tornar-te a veure. És la suma de dues a les teves grans àrees, no? Igualtat i cultura en un mateix projecte, que això ja fa goig, no? Només d'escoltar-ho. Sí, de fet, o sigui, una de les coses que jo crec que moltes vegades en política i també des dels moviments activistes parlem d'aquesta transversalització, no? I jo crec que és un exemple, tant la cultura com la igualtat, de són àrees que precisament estan pensades o que ens afecten d'una manera molt transversal, no? De vegades a cultura diem, no, és que si tu pares a pensar, tot és cultura, i si tu pares a pensar, tot és igualtat, no? Mm-hmm. I aleshores aquí jo crec que hem fet aquest win-win, aquest match perfecte entre cultura i la possibilitat d'oferir aquest espai a mirades, doncs, LGTBI i feministes. De fet, és un dels grans deures, no, Heidi, d'aquests ajuntaments que són segurament més grans, que són ciutats, no? Que és això, que tots els fils passin per totes les caselles, no? I aconseguir aquesta transversalitat. Com ho heu fet casar? La cultura amb la igualtat, tot i que tenen coses que ens poden inspirar plegades, però com heu fet aquest nexe d'unió? Bueno, de fet, ha anat molt bé que jo sigui la regidora de totes dues, tots serveis, no? Uh-huh. Tots els serveis. Però jo crec que al final, de vegades és més senzill políticament entendre que aquesta mirada ha de ser transversal, les polítiques han de ser transversals en el fons. De vegades trobes més resistències a nivell intern, en el sentit de que l'administració és bastant protocolària i bastant caixa estanc, per dir-ho d'alguna manera, i d'aquí de vegades troba resistències, no perquè estiguin en contra de la proposta, sinó perquè és, ja, però això qui ho paga? Això com es fa? Això quin de nosaltres ho ha de fer? No? I aquí hem d'aprendre a treballar per projectes, per això, per polítiques transversals, que suposo que aquí sí que hem de ser els polítics els que posem el focus de... Jo això no vull explicar-lo des de la cultura, vull explicar-ho des de la igualtat, des del foment d'aquesta igualtat, d'entendre que hi ha una infrarepresentació de les veus de dones i del col·lectiu LGTBI a sobre d'un escenari. I, per tant, ho vull fer des d'igualtat, no pas des de cultura. Molt bé. Explica'ns una mica la idea, hem donat algunes pistes amb aquesta introducció, però explica'ns una mica qui trobarem en aquest escenari. Doncs això, a més, a mi m'agrada molt que passi en un espai que trobo que ja de per se és molt inclusiu, com és el Cafè Nou. El bar del Cafè Nou està gestionat per la Fundació Maresme, una entitat del tercer sector que és líder també i que aposta per la inclusió de les persones amb capacitats diverses. I, per tant, jo crec que ja fem... gairebé no podem ser més inclusius, no? Parlem de persones que estan allà oferint el servei de bar que tenen certes capacitats diverses, també on s'ofereixen espais de projecció laboral també a dones en situació de vulnerabilitat. Per tant, l'espai ja ens agrada molt que puguin passar en allà coses. Al final estem parlant d'arts escèniques de petit format. Uh-huh. És un espai petitó i caben unes 50 persones, però que et permet veure un concert o escoltar uns monòlegs en un bar, amb un servei de bar i amb un ambient molt, molt inclusiu, de fet. Sí, sí, i de proximitat, no? Perquè totalment. Si és que és un espai tan reduït, no? Doncs tot queda a casa, en aquell espai, eh? Totalment, totalment. És un espai, a més, que té la seva història, perquè pertanyia a la Unió de Cooperadors. Uh-huh. El Maresme ha estat sempre, doncs, també un motor de l'economia amb el tema del cooperativisme. Crec que tot ens indicava que havia de ser allà on havia de passar aquest cicle, no? I jo tenia molt clar que volia que això passés i hem trobat l'espai perfecte. Molt bé, de fet, ja s'ha estrenat fa uns dies, unes setmanes que es va estrenar. Com està anant de moment aquestes primeres experiències? Doncs la veritat és que vam tenir el setembre va venir la Carla Collado i l'octubre el Xavi Noms. I la veritat és que hem fet, o sigui, no es paga entrada perquè és entrada lliure, però sí que és veritat que sí que recomanem que truquin al bar per reservar la taula i tenir un espai una miqueta més controlat. El cicle és totalment gratuït. Uh-huh.
I per, de moment, tot ple, la veritat. Tant el primer com el segon dia ha estat bastant, bastant ple, o sigui que estem força contentes de com està funcionant. Molt bé. Ara faré que el teu cap funcioni, Heidi, i que ens diguis una mica quins seran els següents noms que us acompanyaran, també, o alguns dels noms que us acompanyaran. Doncs mira, ara al novembre tenim a la Laura Vilacremer, que és una activista intersex i que ens portarà part dels seus monòlegs també que aborden aquesta temàtica. Jo crec que és important oferir aquests espais precisament doncs, per parlar de diversitats i de realitats que doncs, que normalment no en tenim constància. I això, i el 21 de novembre tenim a la Laura Vilacremer. Després m'ho he portat preparat perquè sabia que m'ho diries i no tinc tanta memòria, però després, perquè això és un cop al mes, ho fem un cop al mes. 21 de novembre serà la Laura Vilacremer, després el 19 de desembre tenim la música de la Memi Sila, que em sembla que és d'aquí. No sé si és de Vilassar o de Premià Ara, però jo sé... Això, i fa com... És musical, eh? Fa ritmes jamaicans, amb jazz... Uh-huh. I aleshores també volíem parlar també de moltes diversitats. Estem parlant d'una dona racialitzada i, per tant, també era un espai on volíem nosaltres que tingués aquesta presència. Per començar l'any, doncs, tindrem un monòleg, però que és un híbrid també amb dansa contemporània, de l'Eloi Martín Casanovas, que això serà el 16 de gener. I després, el 13 de febrer, amb la monologuista Vida Priego, que també és una actriu trans i que doncs, ens parlarà d'aquestes realitats. Amb motiu del Dia de la Poesia, que és el març, doncs, farem la Mireia Calafell. I per acabar, que és com el plat fort, diguem-ne, l'abril serà l'Anna Polo. Molt bé. Totes aquestes actuacions són a 9:15, allà al Cafè Nou, i jo recomano a tothom que vingui perquè penso que és una proposta també que... Una cosa que em preguntaven i vull remarcar-ho, que hi ha de vegades que aquí en el Maresme, amb aquesta proximitat de Barcelona, hi ha propostes artístiques que sembla que hagis d'anar-te a Barcelona per tenir-les, no? I jo crec que a Mataró i a la comarca tenim doncs, el suficient potencial com per poder tenir aquestes petites propostes de format més aviat petit, però que també potser no necessitem que siguin que vinguin 1.000 persones, però sí que podem oferir aquestes peces a persones de les nostres ciutats. Justament et volia preguntar per això que ens deies ara, Heidi, perquè és veritat que hi ha molts beneficis amb el fet de que Mataró, Premià o qualsevol municipi del Baix Maresme estigui a prop de Barcelona, no? Perquè el tenim a pocs minuts, podem dir que podem arribar-hi prou ràpid, però això també a vegades es converteix en una dificultat, en el sentit de que estem tan a prop de Barcelona que a vegades la mirada se'ns en va cap a Barcelona i no mirem tant cap al Maresme, no? Com treballeu això des de Cultura per intentar que la gent d'alguna manera es quedi a la seva ciutat o a les seves rodalies per gaudir de la proposta? Perquè són propostes, com deies, que són molt interessants i a vegades que porten gent prou interessant també a la comarca. Com ho esteu treballant, això? Bueno, de fet, és una de les línies que volem treballar, no? I això ho hem parlat també, ho parlàvem quan, des dels col·lectius també, que de vegada Barcelona et dona aquesta part d'anonimat, però que a la vegada fa que fagociti també tot el que passa al seu voltant, no? I a la cultura també ens passa una miqueta això. Per això volíem trobar aquests espais, aquestes petites píndoles, per oferir a la ciutadania del Maresme. Mira, aquest cap de setmana, per exemple, hem encetat també un projecte que el que vol és apropar la cultura a la gent jove i també ficar-la en espais on normalment no hi ha aquestes propostes artístiques, no? Com és el Generació Participa. Estem parlant de peces d'arts escènics que van des de la dansa, monòlegs o diferents representacions d'arts escèniques que passaran a diferents centres cívics de la ciutat de Mataró, no? No estem parlant de has d'anar al Teatre Monumental o has d'anar a d'altres espais, sinó que te'n vas a parts de diferents que no són al centre de la ciutat de Mataró, sinó que vas a barris on també pots apropar i apostar per una programació cultural doncs de proximitat, perquè un centre cívic no deixa de ser un espai de cultura de proximitat, però treballant en propostes d'aquest estil. De vegades trobes resistència per part d'algunes de persones que fan les propostes creatives que les han pensades per ser representades en teatres, però bueno, adaptant una miqueta al format, jo crec que arribes a més gent també. Molt bé.
Molt bé. Et volia també preguntar, perquè estem al mes de novembre, hi ha una data marcada, és el 25è al calendari, el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. No sé si ja, Heidi, ho teniu tot a punt a Mataró, si fareu alguna cosa concreta, específica, aquell dia o en els dies previs. Sí, de fet, s'ha estat acabant de tancar ja el programa. Des de Mataró, nosaltres aquest any el que volem posar el focus des de l'Ajuntament és a la violència vicària, perquè, bueno, primer perquè és una de les novetats que recull el protocol d'abordatge contra les violències masclistes. Ja està regulada i la llei ens obliga a les administracions a tenir-hi cura i estar presents en aquí. I aleshores farem una taula rodona el dia 26 de novembre a l'Espai Connecta Mataró amb diferents ponents, importants ponents, que són expertes en psicologia, però també amb una associació de mares, precisament, que s'han constituït com a associació perquè doncs és la violència ja més greu, no? Quan aquesta revenja per part dels homes, dels ex o del que siguin, doncs exerceixen aquesta violència cap als fills o les filles de la parella. Doncs queda apuntat. De fet, per acabar, Heidi, ens deia una companya de Mataró, de l'Ona Maresma, que el lloc on es fa aquest escenari off és molt maco i que el menjar està molt bo. Per tant, garantia també de la Naomi Esteve, que ens ho està explicant ara mentre t'escoltàvem. Heidi, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a seguir fent feina, que ho estàs fent molt bé. Gràcies. Moltes gràcies.